Jordi Collet. És sociòleg i educador social. Actualment exerceix de professor titular de Sociologia de l'Educació a la Universitat de Vic i és membre del grup de recerca educativa de la UBIC i de l'Institut de Govern i Polítiques Públiques de la UAB. Ha dut a terme investigacions en el camp de les polítiques educatives, en les associacions de família i escola, en la incorporació d'alumnes immigrats i la socialització de les creences religioses. Creu que cal construir un lloc físic i simbòlic de les famílies als centres educatius per incrementar la qualitat dels vincles amb les famílies. És un defensor de les aliances, de les complicitats i del treball educatiu en xarxa per tenir més perspectiva sistèmica de la realitat i per poder afrontar els reptes de l'educació d'una forma més global. Molt bé, doncs, bon dia a tothom. Què tal, com esteu? La veritat és que impressiona molt això d'aquí. L'última vegada que vaig estar aquí, que hi havia una orquestra de cobla i corda i aquí hi havia el Cris, Joanico i la Bet, que són, a part de més guapos, canten més bé que jo. I, per tant, en aquest sentit, em fa una mica d'angúnia. Alguns dels elements que venia a comentar avui era la idea aquesta dels punts forts i punts febles, del vostre projecte Vedruna. La primera cosa, per això, que em sembla que cal tenir molt en compte és que les regles del joc han canviat. I, per tant, estem educant en un context que no només és una època de canvis, com sempre, sinó que en realitat és un autèntic canvi d'època. És com si quan allò que fèiem a la facultat, que de tant en tant no anàvem a classe i anàvem al bar i jugàvem a la botifarra, jugàveu a la botifarra vosaltres a la facultat? Estupendo, les coses importants s'aprenen a la facultat. Estàs jugant a botifarra i de cop i volta cantes contra o alguna cosa i de cop i volta te n'adones que tens cartes de pòquer a la mà. Això és un autèntic canvi d'època, és el que estem vivint. La tensió, la pressió, les exigències sobre el món educatiu són més altes que mai. La feina més difícil del món és educar. Per tant, avui en dia, tot el que avaluem, tots els punts forts i els punts febles, em sembla molt important contextualitzar-los en un moment en el qual les famílies, vosaltres, el lleure educatiu, l'esport, els clubs, estem més pressionats que mai. Per tant, en aquest context, hem d'avaluar una mica quins són els vostres punts forts i els vostres punts febles, en aquest canvi de regles. Què heu dit de vosaltres mateixes, de vosaltres mateixos? En què us veieu forts? En què penseu que sou una institució molt potent? Ho dèiem ara, ho dèieu vosaltres. La idea de la pertinença. Per què és molt important aquest valor? Des de la mirada sistèmica, per exemple, perquè us dona arrels. Us dona les arrels per poder fer, com deia Benedetti, desplegar les ales. Que el vostre alumnat i que vosaltres mateixos i mateixes pugueu desplegar les ales. Intentar-ho de nou, celebrar la vida, reprendre els cels, no rendir-nos. Aquesta cosa que quan arriba a finals de maig, principis de juny, penses, deixem-ho estar, pleguem, l'any que ve no torno. Aquest no rendir-se, les arrels són molt importants. Vosaltres les teniu, vosaltres les valoreu. Teniu un actiu molt important. Segon element, valoreu el treball diari, aquesta idea de l'esforç, de la superació compartida. Em sembla molt important aquesta idea de la vida quotidiana, de les petites coses, dels petits gestos. Aquesta cosa del dia a dia que acaba sent el que acaba configurant l'escola. També em sembla molt interessant que vosaltres ho valoreu i li dongueu molt valor. Tercer element, la idea de la vocació. La vocació diem que té tres moments. Un primer moment és una crida. Cadascun dels que esteu aquí en un moment donat de la vostra vida, alguna cosa va fer que diguéssiu hi ha alguna cosa aquí dins que em crida això de l'educació. Per tant, aquesta idea de la crida. Però davant d'aquesta crida vau donar una resposta, per tant, us vau comprometre. Vau agafar i vau dir, jo m'hi poso, hi soc, tiro endavant. Per tant, és molt important. I també la idea de la responsabilitat i la professionalitat. Per tant, fixeu-vos com d'una crida que vam tenir inicialment, hem acabat sent o intentem ser bons professionals, bones professionals, del tema de l'educació. Quart element, el tema de la cooperació, clau, imprescindible. Avui en dia, qualsevol institució que pretengui educar sola està abocada al fracàs. La família sola no se'n surt, l'escola sola no se'n surt, el lleure sol no se'n surt. Cada cop en educació m'agrada més dir que tots som necessaris, però tots som necessitats. És a dir, en educació ens necessitem. Em sembla molt important que partiu d'aquí, de la idea de la interdependència, ens necessitem.
aquesta idea del treball en equip, però que va més enllà del treball en equip, va en la idea de que sols i soles no podem educar. Em sembla molt important aquest element també, no? Des d'aquest punt de vista. Altres punts forts que teniu, l'entorn i el país, el treball en valors, la tutoria, l'educació integral. Tot això us heu dit de vosaltres mateixos i vosaltres mateixes, que us en sortiu, que els vostres referents ho fan bé, que vosaltres mateixos també. Molt bé, déu-n'hi-do, però teniu una bona base, uns bons elements. Alguns elements que us heu trobat més fluixos. Per tant, alguns dels elements en els quals un percentatge relativament important de gent heu dit home, aquí patinem una mica, ens costa, tenim dificultats. Escola cristiana, treball en xarxa, sostenibilitat, TIC i multilingüisme. Deixeu-me dir tres cosetes de cadascuna. No? Primera, la idea de l'escola cristiana. Em sembla molt interessant això. Per una banda, jo crec que té dues dimensions. La primera, l'escola cristiana en l'element més cultural. Per tant, fer present Jesús, l'Evangeli, el coneixement de les religions, en un nivell cultural. Perfecte. Com a escoles cristianes ho feu. Però a més em sembla molt interessant que en un moment com l'actual, l'escola pugui ser un espai on els infants i els adolescents coneguin que hi ha una dimensió de la realitat, que és la dimensió transcendent. És la dimensió del silenci. És la dimensió del sagrat. És la dimensió de la meditació, de la pregària, de com vulgueu dir-n'hi. També és un element interessant. No, és que jo no sóc creient. Estupendo. I què té a veure una cosa amb l'altra? No? I per tant, la dimensió transcendent em sembla una opció, una oportunitat, una porta, una finestra, no? Que els vostres alumnes poden conèixer en una escola com la vostra i em sembla realment molt important que pugui ser així. Per tant, crec que aquest doble repte, al nivell més cultural, però també al nivell més de transcendència, em sembla molt interessant que el pugueu afrontar d'alguna manera. El tema del treball en xarxa. No? Sabeu, alguns de vosaltres sabeu que jo em dedico molt al tema aquest de les famílies i tot plegat. No, no és un tema fàcil, en sóc plenament conscient. Però també sabem, per la recerca, per als anys que fa que estem treballant, que si treballem amb les famílies i no contra les famílies o no sobre les coses milloren a l'aula, les coses milloren a dins. No? Em sembla molt important aquesta idea també d'entendre que ens necessitem, com comentava abans. Per tant, la idea del treball en xarxa, dins i fora de l'escola, em sembla molt important. És com la pel·lícula aquella de l'Oi empieza todo, no? La necessitat d'entendre que tot plegat està connectat. No? Tot. El tema de la sostenibilitat, un altre dels reptes absoluts. Ens hi va la vida. Ens hi va la vida. No? En aquest sentit, cada cop que llegeixes un d'aquests informes sobre què passarà d'aquí 50 anys, t'esgarrifes. Però em sembla molt important treballar sobre la pràctica. Fa un temps vam fer una recerca molt interessant a Barcelona sobre el tema del reciclatge. I vam entrevistar les persones joves i les persones grans. I els resultats eren molt interessants. Les persones joves tenien tots els coneixements. Reduir, reciclar, reutilitzar, estupendo. Pràctiques recicladores, zero. Senyores de 55 a 65 anys. Si els preguntaves per les 3 R's, et preguntaven si era un nou supermercat que havien obert al barri. Si els hi deies no, però en canvi, qui feia el reciclatge eren elles. Per tant, també em sembla molt interessant que la perspectiva de la sostenibilitat, com les altres, no només siguin elements discursius, sinó que tinguin molts elements vinculats a la pràctica. No? Perquè si no ens pot passar això, que les persones que surtin de les nostres escoles i instituts siguin gent amb un discurs sostenible estupendo, però de pràctica zero. Però en tot cas, un altre dels reptes. Què dir de les TIC? No? Heu fet mai l'experiència? No? La nostra filla tenia 2 anys el primer cop que va entrar en una botiga d'Apple i es va enfrontar a un iPad. I al seu costat hi havia una senyora, 60 anys aproximadament. Al cap de 30 segons, la nostra filla, que no havia vist mai un iPad, estava jugant als Angry Birds. I la senyora al costat li va dir, aquesta nena m'haurà de fer classes. Per tant, fixeu-vos que aquests éssers humans petits que entren a P3 a l'escola, molts cops en saben més d'iPad que nosaltres. No? El tema de les TIC és un repte. Aviat els nens vindran amb l'iPad sota el braç, ja diguéssim, quan neixin ja sortiran. Per tant, fixeu-vos que en aquest sentit tenim un altre dels reptes aquí, sense cap mena de dubte. I finalment, un altre dels reptes interessants és el tema del multilingüisme, que em sembla molt interessant aquesta aproximació. L'altre dia, en una recerca que estem fent per aquí a les comarques de Girona, vam anar a parar a un institut i de cop i volta vam estar parlant amb uns professors de secundària que estaven fent-la una reunió sobre un nano que acabava d'arribar, això que en diem matrícula viva. I de cop i volta una de les mestres diu és que aquest nano no parla res. Aquest nano no parla. El susodicho en qüestió parlava àrab, parlava amazic, parlava francès i parlava holandès, però com que no parlava ni català, ni castellà, ni anglès, no parlava res.
Ma non ci credo, no? Per tant, fixeu-vos que la perspectiva del multilingüisme ens obliga a repensar les coses. Els nostres infants, quan arriben a l'escola, saben moltes coses. Els nostres infants, quan arriben a l'escola, saben parlar llengües. El que passa és que molts cops nosaltres diem no sap parlar, no sap comunicar-se, no sap comunicar-se amb els nostres. La perspectiva del multilingüisme ens obliga a repensar això i a valorar el tema de les llengües des de diferents punts de vista. Per tant, em semblen molt interessants. I res més, per de moment. Seguim parlant de valors. Moltes gràcies. Bé, doncs, m'han deixat 10 minutets més per poder parlar d'aquests reptes. No? I tenia la sensació que quan el Carles parlava del tema d'aquest canvi, el nucli, el cor, el nus, on anàvem a parar sempre, era aquesta idea de la identitat docent. Qui sou? Com voldríeu ser? Per treballar-lo, per donar-li una volta al voltant d'aquesta idea de la identitat docent, per tant, d'aquesta persona que afronta aquests reptes, aquests canvis, no? M'he basat en un dels nostres millors sociòlegs, que és el Richard Sennett. No? Jo crec que ja té que anar pel quilòmetre número 3, més o menys, no? Anar fent, caminant per aquí. El Sennett ens diu que podem agafar metàfores per entendre coses. No? Una primera metàfora de què és un mestre és la del buròcrata. No? És el Charles Chaplin de Tiempos Modernos. Matemàtiques de quart, matemàtiques de quart, matemàtiques de quart, socials de cinquè, no? Van passant els nens i vas fent sempre el mateix. Fixeu-vos que la nostra concepció del mestre segueix sent molt aquesta. A la universitat, els últims 800 alumnes que he tingut a Magisteri els he preguntat: vosaltres sou cap que pensa o mà que executa el que algú ja ha pensat? En el 90% dels casos, les persones van aixecar la mà i van dir: nosaltres, els mestres, som mà que executa el que algú ja ha pensat. I per tant, molts cops, la identitat docent que estem construint també des de la pròpia universitat és de persones que feu el que algú ja ha dit. Algú molt intel·ligent, que deu ser profe d'universitat, resulta que ha dissenyat un currículum i nosaltres el que hem de fer és implementar un currículum. Fixeu-vos que aquesta idea la tenim molt interioritzada. Un dia al despatx, vam quedar-nos una mica estorats al veure que el departament havia fet una proposta d'unitat didàctica per una hora que tenia 24 pàgines. I aquestes 24 pàgines començaven dient: el mestre s'aixecarà a la classe i dirà bon dia als nens. Aquesta és la concepció que encara tenim moltes vegades del mestre, la metàfora. És algú que li hem de dir què ha de fer i, per tant, el que ha de fer és acomplir. Matemàtiques de quart, matemàtiques de quart. Sí? En aquest sentit, el canvi no té cap mena de sentit, perquè no hi ha iniciativa, no hi ha capacitat. Sí? Hi ha una segona metàfora de mestre. El docent artista, el crac que va a la seva, la persona que li interessa l'excel·lència, el talent, aquests nanos que tiben, etc. Però que moltes vegades els NAEs, els infants nouvinguts, els de famílies desafavorides, no sap ben bé on paren. Crec que tampoc és exactament el model de docent que ens interessa. El Sennett ens proposa la idea del docent artesà. I si repensem l'escola com un taller d'artesania? Com un taller que fa violins? Cadascú de nosaltres posa una peça en el violí. Uns les clavilles, les mates, uns altres les cordes, les socials, uns altres fem la caixa, les naturals, uns altres posem el vernís. Però fixem-nos que cadascuna de les parts està centrada en el violí. L'important del taller és el violí. El violí que hi havia aquí segurament no seria un Stradivarius, però explica el Sennett en el llibre que de cop i volta els Stradivarius sabeu que valen uns quants dinerets. Hi ha els d'una època que valen 1-2 milions d'euros i una altra època que valen 5 milions. Per què? Ningú no ho sap. De cop i volta en el taller d'artesania algú es va descuidar d'explicar el següent o de compartir amb els companys la fórmula del vernís, o la forma exacta en com tallaven el cos, i de cop i volta els violins van deixar de sonar com havien sonat molt de temps. Això a l'escola també ens passa. Al voltant d'aquesta metàfora del docent, com avançar cap a una escola que sigui com aquest taller d'artesania, com aquest centrat en el violí, no? Fixeu-vos aquesta idea dels processos de l'acompanyament, la centralitat de cada violí. En el quadre que hi havia abans, que es diu Els grans constructors, hi havia tres persones mirant-lo. No? Cadascú de nosaltres compartim com està pensat el violí, etc. Per tant, hi ha molta idea. Algunes idees d'un taller d'artesania. Primera, educar i innovar és un viatge. Compta amb les solucions màgiques.
Jo crec que en un context tan complex com el que estàvem dient abans, és molt fàcil que algú vingui i digui tinc la solució. No hi ha solucions màgiques. No? Tenim aquest problema. Segon element que em sembla molt important, els mestres i els professors i professores com a gent amb capacitat i amb poders. Podeu. Una mica seria el lema de l'Obama, i és el weekend. Perquè si no, moltes vegades la sensació de dir bueno, jo passava per aquí, he vist els nanos, sí, hem fet el que hem pogut. Una mica aquesta sensació, jo crec que encara la tenim, la idea aquesta. No? I finalment la idea del treball en xarxa. Diu el John Ogbu, un dels grans teòrics i pràctics al voltant del tema dels immigrants, moltes de les batalles que tenim a l'aula tenen les raons de la batalla fora de l'aula. Per tant, en realitat, moltes coses que ens passen a dins no tenen a veure amb nosaltres. No? Per tant, la idea d'entendre que si treballem en fora és més fàcil. La idea aquesta, la millora contínua. Alguns elements que l'OCDE també ens aporta sobre què és l'aprenentatge. Primer, l'aprenentatge és de naturalesa social. Per tant, entendre que la classe també pot ser un taller. Fixeu-vos que encara tenim molt el model de l'escola com el monestir d'un segle XVI. Silenci, ordre, cadascú sol. Però en canvi estem entenent des de molts àmbits que l'aprenentatge és social, és relacional, és cooperatiu. Com més aprenent és relacionant-nos. Un segon element molt important, la dimensió emocional. Una vegada vaig anar a Terrassa a entrevistar l'Anna Carpena a la seva escola i li vaig preguntar, escolta, tu per què et dediques a la intel·ligència emocional? Diu, perquè els nens de segon estiraven les cadires pel cap i no podien fer mates. I per tant, fixeu-vos que la intel·ligència emocional, la dimensió emocional de l'escola, no és una pijada que ens hem inventat ara. Té a veure amb l'esgraó. L'aprenentatge està al tercer esgraó. La dimensió emocional està al primer. L'evidència és absoluta. Si els nens estiren les cadires pel cap, no poden aprendre. No? Per tant, fixeu-vos que aquesta dimensió també és molt important. I per tant, i un altre, el tercer element, l'element del context. Com fem escoles riques, estimulants, que per tot arreu hi hagin coses que et convidin a aprendre, a conèixer, a saber. No? Una mica la idea de la ciutat educadora convertida també a l'escola. No? Un altre element molt interessant. No? Què més? El tema de l'avaluació. En el món educatiu això de l'avaluació ens fa pànic. Ara ho comentàvem també amb un altre dels ponents. No? L'altre dia vam tenir avaluació del màster. I van venir 5 persones i ens van posar allà davant. No ens vam sentir gaire còmodes, perquè tenim la sensació que l'avaluació la major part de vegades és per fiscalitzar. Com podem transformar l'avaluació per realment per aprendre? Com podem avançar cap a realment una avaluació que sigui serveixi per avaluar? Una de les coses interessants, molt interessants que heu fet durant la formació és la possibilitat de parlar i d'anar a veure un altre docent. A la universitat ho fem a vegades. Anem a la classe de l'altre. I no passa res. I no passa res. Per tant, em sembla molt interessant també aquesta idea. Què és aprendre? Fer connexions horitzontals entre matèries, entre cursos, entre àmbits i la idea de la significativitat. O treballem cap aquí o segurament no ens en sortim. Què necessitem per fer això? Temps. Necessitem replantejar l'educació lenta. Perquè si no, acaba primant en l'educació la idea de com abans, millor. I com ens ha dit el Carles Capdevila abans, en determinats temes, com el de que arribi puntualment cada mes, com abans millor, no. No? Per tant, hem d'anar en compte amb les coses. El tema de l'educació lenta. Segon, el tema de la trobada, del treball en xarxa, del projecte compartit. Compartim projecte amb les famílies, amb els nanos, amb els altres paral·lels. El tema del qüestionament, fer-nos preguntes. No? El conte del calamar anava molt per aquí. No? Com plantegem uns mestres que us feu preguntes i que feu preguntes? I una educació que basa en això. No? I saber que podem fer una educació millor. Abans d'acabar, volia fer una petita reflexió sobre el perquè de la formació. Quan em mirava els resultats, va sortir un percentatge considerable de persones, més o menys una de cada tres, que deia que la formació havia estat molt poc útil. No? I per tant, que tot el procés que havíeu estat fent era poc pràctic, poc útil, que potser no acabava de tenir sentit. No? I a mi em semblava interessant poder fer un petit joc amb vosaltres per veure què és útil i què és inútil a la vida. No? Alguna aposta? Què és això? Una foto mal enfocada. Què més? Un riu. Què pot ser això? Més apostes. Un estany? Un riu?
Uns aiguamolls. Un jardí. La primera resposta és la bona. És un paisatge preciós vist des d'un miop. Un miop saber com jo es treu les ulleres i veu això. Per tant, és cert. Què estem dient? Que molt sovint preguntar-nos per les ulleres amb les quals mirem la realitat no és la prioritat. Tenim feina. Hem de fer avaluacions, hem de fer informes, hem de fer tutories, hem de fer unitats didàctiques. Això sí que és útil, això sí que és important. I els mestres comencen l'assignatura Família, Escola i Entorn i em diuen no ens vinguis amb teoria. Com si la teoria fos una mena de lepra, diguéssim, no? Que haguéssim d'evitar. Però en canvi em sembla molt important que si no ens n'adonem que necessitem canviar la nostra mirada, sempre veurem el mateix. Si no ens n'adonem que la nostra mirada, les nostres ulleres, com mirem la realitat, acaba condicionant-ho tot, moltes vegades continuarem fent el mateix i, per tant, les possibilitats del canvi seran molt poques. Jo crec que en educació necessitem fer moltes coses inútils, profundament inútils, i, per tant, no deixar-nos contagiar per determinades concepcions que ho veuen tot des del punt de vista utilitarista, instrumental. Què necessitem fer, em sembla? Necessitem fer preguntes i fer-nos preguntes, formar-nos, dialogar, treballar en xarxa, perdre el temps amb els companys. Moltes de les intervencions que hi havia aquí anaven aquí, no? Si no, mai no podrem veure-hi més i no podrem veure-hi més enllà. No? Amb les nostres ulleres de sempre ens podem perdre moltes coses. No? Ja estic bé, ja funciono bé, ja hi veig. Sí, però potser també ens perdem molt. No? I per acabar aquests 10 minutets que tenia, volia passar-vos un trosset molt breu de vídeo per veure que a vegades, si no canviem les ulleres, si no dediquem temps a pensar, a reflexionar, a fer preguntes i a fer-nos preguntes, ens podem perdre autèntiques meravelles. Les persones que van firmar això, que van filmar això, van anar a Tenerife i es van passar una setmana filmant-ho. Van posar les càmeres, van estar parlant, van estar dialogant, van compartir perspectiva. I el resultat, quan van enfocar el cel, va ser aquest. Per tant, molts ànims amb això de fer de mestre. Moltes gràcies.